ja hem arribat a, ja hem aplegat a Potosí, podíem aplegar ahir, però hi havia un bloqueo en la carretera i no va ser possible. I bueno, ara estem així i anem a sopar pizza perquè estem un poquets parts de l'arròs i el pollastre. Però té molt bona pizza.